Com podeu veure, el dia és magnífic. Un dia estupendo per poder fer la segona cursa de muntanya d'Argentona. El primer passat ja. Encara, el primer no ha passat encara? El primer corredor d'aquesta cursa de Borriac que està entrant en aquests moments. Un fort aplaudiment, emoció total. Tenim el primer que acaba d'arribar.
un aficionat a les curses de muntanya, però que en la seva primera prova doncs, fa una segona posició. Enhorabona, senyor. Veiem entrar a la plaça el corredor número 3, el número 5. Doncs així no s'ha confirmat el que teníem de les informacions passades. El dorsal número 5. Com ha anat això? Estan arribant el quart i el cinquè corredor d'aquesta cursa. Ja entren per la plaça. El número 3 acaba d'arribar per la meta i està entrant ara un altre corredor amb el dorsal, abans que era el tercer en els controls anteriors, el dorsal número 14, l'Esteban Ramírez. Amb el dorsal número 70, la primera dona d'aquesta cursa de Borriac, dorsal número 70, la Mònica Ardit Homet, la primera dona en arribar d'aquesta cursa de Borriac. And if you had it, would you flaunt it? It floats at night and flowing, soaring through the world. Let the
kiss me. Shut up. I arriba a l'Onder d'1 hora 57 minuts i 10 segons. Hores i 39 segons. Cal número 20, Joan Vilana. I el seu temps. Quart classificat. 2 hores, 1 minut i 20. El dorsal número 2. I ara tenim aquí el dorsal número 36, Roberto Sancho. 2 hores, 3 minuts i 5 segons. El control veterinari del canicross i el que fem és comprovar que els gossos estiguin correctament xipats, correctament vacunats, que estiguin bé de salut i a més aquest any hem incorporat una prova nova que és un electro. Abans de córrer mirem si un gos és apte per córrer. És un recorregut exigent perquè el recorregut d'aquí no té molt de desnivell directe, és més pujar i baixar, és molt de corrida al de sendera i són 7 quilòmetres. Ens divertim molt. El que fem és divertir-nos. Sortim a córrer, entrenar, al final entrenar amb el teu gos i sortir a córrer amb el teu gos, que és el que a ell li encanta i a nosaltres també. Molt bé, Nala! Molt bé, la cosa! Vinga, vinga, molt bé. Suau. Cuidado. Traco. Darrere, no, Hicks, stop! Molt bé, darrere. Vinga, amunt. Izquierda. Ara, que estàs aquí davant. Mira, la primera noia. Vinga. Noia, estic molt noia. Ha sigut difícil. Sí, molt maco, molt de corriol, només aquest trosset de pista, molt xulo, la veritat, sí. Hi ha un parell de parts tècniques, molt curtetes, uns 200 metres, que hi havia arrels i tal, però bueno, si tens un bon control del gos pots anar ràpid. Però ja sabíem que això seria tècnic i que ningú ens regalaria el circuit. Els ritmes són elevats, però nosaltres ens cansem més que ells. El que passa que ells ara necessiten beure aigua, hidratar-se i recuperar-se també, que també són atletes. I li ensenyem les ordres, esquerra, dreta, perquè quan arribem a un camí puguis dir-li cap a on ha de girar. També se li ensenyen altres ordres com pujar, perquè tibin a la pujada, junt, perquè vagi al costat quan és molt complicada la baixada. I a part d'això, fem servir el material aquest que és especial, que és aquest arnès que porta, que és un arnès de tiro, és un arnès de mushing. Portem aquest cinturó, que va enganxat a la cintura, i el tiro, la línia de tiro, que té una molla, és una goma, perquè quan el gos tibi no et faci mal a l'esquena. I la compenetració, sortint molt amb ell i ja està. Anem a fer la Top Rock, en aquesta vegada dins la Borriac Extrem, la segona edició. El recorregut és el mateix, no té cap pèrdua, se surt de la cadena, d'allà pujada a la pista del castell,
És de recorregut 1 km 300, no té pèrdua, és la pista fins que puges al castell, i és de desnivell 317 metres. És un èxit. 34 nois i 12 noies, és un èxit, està molt bé. El recorregut s'ho val i tot el que vam descobrir l'any passat, aquest any també ho descobrireu vosaltres. Els que repetiu, evidentment, hi ha com en Julián, que va quedar primer. Els entrenos que faig són fer les pujades aquestes 20 vegades. Anar fent. És un plaer poder gaudir de la muntanya i ara més a l'hivern. 5, 4, 3, 2, 1, aquí tenim el Julián, que ha sortit el primer. 2, 1, amunt, vai, vinga! Fa anys que corro, Jo fa 20 anys que corro. S'oxigina, et passen les cabòries i es dissipa la diarrea mental, tu. Sí, estic nerviosa més que res perquè és una prova que no conec, no? Però tinc moltes ganes, precisament per això. En ser una cosa nova, tens l'emoció aquesta de quan fas una cosa per primera vegada i veient l'ambient i el dia que tenim, estic molt contenta amb les meves companyes d'equip que estan per aquí també, o sigui que molt bé. Tira, va, vinga, va. Foli. Va, que hi ha show. Molt bé. És una cursa que és tan curta que no et dona temps a apreciar si vas bé, malament. Quan arribes aquí et cagues en tot i al moment ja dius vull tornar a repetir. Ai, mare. Vine. Sí, senyor. Hi ha de 0 a 4, de 5 a 7 i de 8 a 12. I llavors hi ha un circuit d'uns 200 metres, 400 metres i 600 metres. És tot pel casc urbà d'Argentona. Com li diguessin sí. Vale, doncs digue'm això. Passa en llocs molt emblemàtics de la cursa, d'acord? Coll de Porc, passareu per Gironella, passareu per la zona de Matacabres, de Cabrera, que això també és una novetat, que també arribareu aquí a Mateu de Cabrera, i Monòlit de Borrià, que és l'últim abans de l'arribada.
que tot l'any faig triatlons i Ironmans i coses d'aquestes, i el cos ja el tinc preparat. Si no disfrutés no ho faria. El dia que no pugui fer tot això, llavors em retiraré. És el millor. No. Jo he fet totes les curses. Van començar que eren 24 quilòmetres, o 18, 24, llavors va ser fa 3 anys o 4 que van començar a fer ja 3 curses, diferents llargades i tal. Bueno, una mica nerviós, perquè afrontar això has d'estar una mica posat a la cosa. Sí? Una mica nerviós ara mateix. I home, sempre els nervis és lo maco, no?, de fer una cursa. Jo la meva primera marató. I estàs nerviosa? Sí. Sí, però il·lusionada, se't veu els ulls. Està cagada. O sigui, l'objectiu podem dir que és guanyar Disfrutar, deixem-ho aquí. 30 segons. Ja està en marxa, ja ha començat la marató. Sí, ja ha començat la marató, el temps acompanya, la gent molt animada, els participants de la marató, al voltant de 60 persones, i bé, esperant que tot vagi molt bé. És un dels recorreguts dels 14 anys espectacular, i a la sortida el fet que pugem pel carrer Gran, que fa més poble, i arribem pel poble també de pujar, pel mateix sentit de sortida, pel carrer Gran també de baixada, vull dir, en aquest sentit jo penso que està molt bé. Sí, ara la següent és la de... La de 15 quilòmetres, el circuit de 15 quilòmetres, que és el que tenim més inscrits, que tenim al voltant d'unes 420 persones. M'agrada perquè em sento realitzada. Sento que tens un objectiu. Des del gener podem ser 8 o 10, hi ha 3 que fan circuit, hi ha en Joan Garcia i en Miquel Vans que porten tots els col·laboradors i tota la cursa en si, hi ha en Montse Collado, en Joan Pallars, i en Saleta, i l'Albert, són molts. És una cursa que és molt maca, que gaudeixes molt dels espais naturals d'aquí a Argentona. L'organització està molt ben feta, ja fa molts anys que es fa... 14 ja? Bueno, doncs imagina't. No, de fet, s'ha donat nom. De fet, encara em trobo gent a fora d'Argentona que em diu Argentona, la vorria aquesta. Un minut! Va! Un minut! 6, 5, 4, 3, 2, 1, amunt! Fora la muntanya! Bona cursa a tots! Que disfruteu força! Va, Argentona! Va! Bona cursa a tots! Molt bona cursa! Vagi molt bé! És la cursa que estic esperant tot l'any perquè és la de casa, és la que et fa vibrar, arribar a la plaça i que hi hagi tot el poble, tots els amics i la família animant-te i esperant-te, és la més gran. Fent entrepans pels nois que estan de control. Nois i noies, Hi ha uns que tallen, els altres suquem i els altres posem la botifarra feta a la brasa. Avancem perquè són quasi bé 900 persones. Fer esport és beneficiós per la salut, això està claríssim. I la gent ho ha de fer paulatinament. Si es fa progressivament no hi ha d'haver cap problema. El consell sempre que jo dic és que primer segueixin a professionals, és a dir, que no facin entrenos perquè sí, o m'han recomanat això, o m'han recomanat l'altre, sinó que vagin amb gent que realment s'hi dedica. És trist, des del meu punt de vista, vull dir que la gent esportiva es gasta el que vulgui més en material, per córrer, i no es procura una cosa tan important, una revisió mèdica, cardiològica ben feta, que amb la qual estalviaríem molts ensurts dels que tenim en moltes ocasions. Són 25 persones. 25 voluntaris? Sí, 25 voluntaris. Estem distribuïts per ambulàncies i 4x4. Tenim un CECOR, que és on totes les trucades es reben allà i allà estem tots a comunicació i podem distribuir-nos i dir a cadascú on té que estar. Els alumnes venen a fer pràctiques de camp
no hem vist mai un muscle després de fer 42, 25 o 15 quilòmetres per muntanya. Això és algo molt curiós per ells en aquest cas, i així aprenen molt. 15 segons. 5, 4, 3, 2, 1, amunt i fora! Que vagi bé, que tingueu una bona cursa! Molt bona cursa a tots, que us vagi molt bé! A disfrutar de la muntanya! Bon dia, isotòniques a la dreta, aigües a les esquerres. Ah, molt bé. Molt bé, molt bé. Vinga, ja esteu, ja ve baixada. Va, bé. Vinga, ja esteu, ja ve baixada. Va, bé. Ànims. A l'esquerra. Ja. Escombra de 15. Adéu. Adéu. Vinga, som-hi! Vinga, molt bé! Vinga, ¿Se arriba primer? Eso parece, íbamos segundo y tercero, compañero y yo, apretando al final, nos decían está el primero cerca, lo vamos viendo todo el camino, pero ha sido una sorpresa llegar aquí primero, no lo sabía. Ells anaven fent la goma, s'apopaven, en pujada apretava jo, els deixava, en baixada, i a l'últim tram he dit, hòstia, tinc que baixar saco, perquè en baixada m'agafaven una mica. Dic, tinc que baixar a tope, a muerte, perquè si no, no me'n separen. He fet el recorregut ja diverses vegades, però aquesta que ha sigut la de debò, fantàstic, em dóna molt el córrer. Van arribar els corredors del circuit de 15 quilòmetres. Dorsal 749. Molt bé, molt bé. Què t'ha semblat? Molt bé, molt bé. Van arribar
15 quilòmetres. Molt bé. En Joan Puyet. Molt bé, Joan. Joan, com ha anat tot plegat? El recorregut molt xulo, sí, però molt exigent. A peu coix, però això és la Muriac Extrems, arriba aquí. Com ha anat això? Fort aplaudiment. Molt bé. Molt divertit. El Jordi per darrere apretant, o sigui, ha sigut una cursa per disfrutar, la veritat. Jordi Gavito! En Jordi Gavito! Aquí el tenim, arribant. 2 minuts, 2 hores, perdó, 6 minuts, 10 segons. 5 segons. El dorsal 451. El Javi Paniello. Quart classificat amb un temps de 2 hores, 11 minuts. Quart classificat. Fort aplaudiment. Roger Terrés Petit. Cursa de 15, fins al 5, 8. Alfred Redrado! 405 i 304, dos abraçats, junts a l'arribada. Ivan Regalado, dorsal 78. Primer, ex-equo, classificat, amb l'Alberto García, dorsal 158. Molt bona cursa, però no parava de pujar. I he tingut la sort de fer pràcticament tota la cursa amb ell. Ara, la pujada a Burriac, traieu-la perquè mata. Felicitats a l'organització perquè el recorregut ha estat excel·lentment marcat. La gent dels voluntaris dels avituallaments, increïble. La gent de la cursa i sobretot la gent d'Argentona. Dorsal 300, l'Anna Carné. Primera classificada del circuit de 25 quilòmetres. Ja sabia que era un recorregut exigent i intentava ser prudent, però clar, deies, has de ser prudent fins a un cert punt, perquè si no, no arribes a meta com vols arribar, no? La dorsal 470, Sílvia Pujarnau. Moltes felicitats, Sílvia. Corren molt. M'ho esperava més dur. Molt xula, m'he divertit molt, I molt ambientillo a l'arribada. Això mola molt, Molt bé, molt bé. Aquest poble mola. Molt bé, però aquesta vegada és veritat, tercera classificada del circuit de 25 quilòmetres, Aquí n'hi ha engany, Ja faig jo. Aquí n'hi ha engany, N'hi ha engany. Què t'ha semblat? Molt xula, molt divertida. D'orella. Molt bé, molt xula, molt de corriols, estava millor del que em pensava i hem gaudit molt. M'ho he passat molt bé. 138, fort aplaudiment! La Núria Villegas Fons! Estic molt cansada. Què et sembla? Primera classificada. Has vist el temps que has fet? 30 i poc. 30 molt, no sé. 4 hores 35, diria, 35 minuts. Un aplaudiment per tota aquesta gent. La Marta Nuet, dorsal 287. Què t'ha semblat el recorregut? Molt com sempre. Ferran Agea, Lorena Ramos, Míriam Mira de l'Arcón. Segona classificada de la marató d'aquest any. Míriam, moltes felicitats. Com ha anat? Molt dura, molt xula amb això, però avui molt bé, tot molt bé.
Thank you.